Ara que ve Nadal, toca obrir calendaris d'advent. Així que enguany us porto un calendari d'advent molt especial. Especial perquè és d'eines. Així que, bueno, anem a obrir-lo i anem a mirar què ens hi trobarem. Avui que és dia 1, començarem obrint el primer de tots. Aviam què ens dona. Doncs el dia 1 hi ha... Doncs això és el que hi ha. Hi ha un suport per un conjunt d'eines que van de 1,5 a 10. A veure si sabeu de què són, si algú sap que ho deixi als comentaris. I també hi ha uns trossos de velcro. Entenc que deuen ser per poder enganxar-los aquí darrere. I l'altre a la paret. I així pots enganxar-ho o t'ho emportes.